per al grup parlamentari Compromís per un temps màxim de 3 minuts. Moltes gràcies, senyora presidenta. Molt bon dia, senyora Raigol. Moltíssimes gràcies per estar ací. Bueno, jo la veritat que jo vinc de la Ribera i d'un poble, Carlet, precisament, que durant més de 20 anys una població d'una urbanització en concret va estar bevent més aigua considerada no potable així per les seues aixetes sense que la població ni tan sols estigués alertada de que era una aigua en un excés que triplicava el màxim recomanat per la Unió Europea, no? I voldria preguntar-li a vostè, com a catedràtica i especialista en agroecologia i alimentació, quines conseqüències pot tindre en les persones estar aquests 20 anys consumint aquesta aigua descontrolada. M'ha assustat el veure aquesta nota de premsa que ha eixit ahir recomanant, dient que se podia consumir si se bollia, no? Quan precisament els nitrats sabem que al bollir l'aigua la concentració augmenta. Que jo sempre he dit que un putxero de la urbanització Ausiàs Mar de Carlet era una bomba d'estar hores i hores bollint. A més de saber quines són aquestes conseqüències sobre les persones, sobre la salut, sí que m'agradaria saber el seu punt de vista sobre les responsabilitats de les distintes institucions en els distints nivells. La responsabilitat des de les capes més baixes, des dels ajuntaments, fins més enllà on puguen arribar aquestes inspeccions que haurien d'estar fent-se des de fa molts anys sobre aquestes bones pràctiques que se'ns recomanaven des de fa més de 25 anys i que sembla que no s'han respectat. Després m'agradaria saber quins són els aspectes claus en la gestió agroecològica per a la conservació i millora de les aigües subterrànies. Crec que ha donat diverses pincellades i està contestada per si podia afegir alguna cosa més. I per una altra banda, quins són els obstacles o limitacions per a l'agroecologia en l'actualitat i com se podien superar? Jo crec que està clar que l'agroecologia seria una alternativa, però també tenim clar que l'agricultura tradicional és una realitat que tenim ací i m'agradaria saber en quins aspectes podem millorar entre tots perquè tot pugui eixir endavant i que aquests aqüífers puguem recuperar-los encara que sigui a llarg termini. Moltes gràcies.